Anna Masferner, directora del primer torneig Women World Winner, Gran Premi Diputació de Barcelona, i també directora de l'Hispano-Francès, el club on es disputarà aquest torneig, un torneig que es disputarà del 31 d'agost al 6 de setembre i que permet tornar a veure tenis femení a Barcelona. Sí, mira, nosaltres bueno, som un club, vale, tradicionalment de tenis, que hem fet molts tornejos durant molts anys, però eren tots masculins. Vale? I ara fa molts anys que a Catalunya, Barcelona, Catalunya i Espanya, els tornejos de tenis femení han decaigut, vale, de manera exponencial. Llavors vam veure, vam tindre la inquietud de dir, ostres, anem a posar-nos en aquest forat i a veure si podem muntar un bon projecte. Vale? Llavors vam començar a muntar el projecte, va començar a agafar forma, vam començar a presentar-ho a les administracions i totes les administracions, la veritat és que molt bé, encantades, i, bueno, i això ens ha donat ànims per continuar. Vale? Aquest torneig serà l'únic que es farà a Barcelona, vale? D'aquesta quantitat. D'aquesta quantitat és l'únic que es fa a Barcelona, a Catalunya i a Espanya. Vale? Després hi ha un altre, que és 10.000 dòlars, que es fa a Lleida. Vale? Però podem dir que de 15.000 dòlars és l'únic que es farà és aquest, que farem nosaltres a l'Hispano-Francès. Sí, exacte, heu tingut el suport de la Diputació, de l'Ajuntament. De moment comenceu amb un 15.000, però comencem, hi ha aspiracions de que sigui més, veritat? Exacte. Nosaltres aquest any és la primera edició, vale? Nosaltres el que volem és demostrar a les administracions que són capaços de gestionar aquest tipus de tornejos i esperem l'any que ve pujar de grau, que seria un 25.000, i també, clar, les jugadores també pujarien i serien millors. Carla Suárez és un referent del vostre club, actualment el top 10 de la Guida, també Laura Pous ha jugat en el vostre club. No sé si teniu confirmació d'alguna que li permeti compaginar-ho amb el calendari, alguna jugadora ja tancada. Tancada no en tenim perquè les inscripcions surten 4 mesos abans, vale? I estem just en el límit, no? Sí que creiem que hi ha una altra jugadora que també està al club ara, que és Paula Badosa, vale? Que fa poc va jugar als Masters 1000 de Miami i em sembla que va guanyar 3 rondes. Aquesta sigui possible que vingui. Bueno, a més està al club i si li va bé pel calendari i tot això, doncs sí que vindria. Quina és la intenció de creixement de cara als propers anys? És un torneig que, com deien en la presentació, es preveu que sigui anual, que vagi continuant i que puguem seguir veient tenis femení, que diguéssim que tenim el godó en masculí, però de tenis femení segueix faltant-ne des del Barcelona Ladies Open. Teniu pensat que sigui un projecte a molt llarg termini, sí, veritat? Nosaltres el que volem és que no sigui només una gota d'oli, sinó tot el contrari, ¿vale? Que sigui un referent a Barcelona, a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol. Doncs molt bé, moltes gràcies, Anna, i molta sort. Gràcies a vosaltres.